Quina hora era en aquell moment? Jo les dic, sí. Felicitacions a tu equip, a tu Guidani. Jo penso que hi ha una gran reacció, gran victòria, tres importants victòries, en un match de difícil, de debut de match, tu equip coneix que és un match tre dur, con molt de raó, per la qualitat de l'adversari, per un altre match de la Coupe de Tron. El plus important és salvar que el match va començar com s'ha, amb el debut de Tuerga, que podem saber que no devem continuar, mantenir la confiança en l'equip, mirar el problema de debut, a partir de aquest moment, per mi la clé és que l'equip continuï a donar el match, continuï a tenir la confiança de guanyar el match, s'ha fet una gran reacció, penso que és un victoire de premerité, que és important, felicitacions a l'equip per la por el buen trabajo y por la victoria magnífica. Socran, sé tú. ¿Ok? ¿Se bien? Sí. ¿Se bien? ¿Se tú? Sí. ¿Sí? ¿Sí? ¿Y en ese paso? ¿Tú fue la cuestión, güey? Si no, no. Sí. Ok. Tu peux faire votre analyse, j'ai fait mon analyse, je suis très satisfait de tous les matchs de l'équipe. Je pense que les matchs avaient joué tous les matchs, mais normalement, moi aussi considère que l'adversaire joue le match aussi. Moi, je considère que l'adversaire... normalement, il y a un problème, dans l'équipe. Si con cuidad, toujours se pense que chaque match c'est facile, 3-0, l'adversaire c'est nul, c'est rien. Ça c'est pas comme ça. Alors, la qualité de l'adversaire, les joueurs connaissent que le match c'est dur. Même c'est possible que toi non, que tu dis que le premier mi-temps c'est pas bien. Je pense que le premier mi-temps aussi c'est bien. Mais il y a un but de Tuerga, alors dis non, le premier mi-temps c'est pas bien. Le premier mi-temps c'est aussi bien joué. Mais le match c'est 90 minutes, nous devons continuer. Dans le match il y a des problèmes, il y a des erreurs. No debemos hacer la reacción como un equipo que sea un equipo todos ensemble, un equipo que todas las personas ayuden al otro. El equipo ha mostrado que ganar en hoy en día 7 matches se ha ganado por la unidad del equipo y por la confianza de todo el equipo en el equipo. Entonces, cada persona del equipo hace la confianza en el otro. Esa hace la diferencia, pero bien sûr, que se conoce la dificultad del match, la dificultad del adversario. Per començar a guanyar el match, el fort saber ser qual la dificultat del match. Si tu penses que tots els matchs són fàcils, que guanyar 5-0, això se marxa pas. L'equip coneix la dificultat del match, ha generat bé el match, i quan arriba el problema, que és el punt de Tuerga, s'ha fet una molt bona reacció, gran reacció, que és una gran felicitació per l'equip. Ok? Vale, merci, bonsoir.